Abans de viatjar, sovint busquem opinions qualificades i cada vegada comptem amb més prescriptors que comparteixen les seves experiències a Catalunya. L'Agència Catalana de Turisme es va plantejar ordenar i capitalitzar tots aquests continguts. Advisors.catalunya.com és la plataforma que reuneix totes les experiències d'aquests prescriptors a Catalunya. Allà on podràs trobar les creacions audiovisuals que et provocaran una atracció gairebé màgica per la nostra terra. A vegades la vida depèn d'un pas, una petita decisió que ens obrirà un camí o ens farà seguir els passos del que ja està marcat. Cadascú ha de trobar la seva pròpia forma de córrer, confiar, però totes les curses acaben igual, quan t'atures. De què té gust Catalunya? Segurament té gust el seu paisatge. L'Ebre, l'Empordà, els Pirineus, que dona tant de sí, que és tan inspirador. Però també té gust a sofregits, a picades, a mar i muntanyes, salats i dolços. Diuen que els artistes sempre estem buscant la inspiració. El paisatge de Catalunya sempre m'ha donat moltes idees. Molta gent ve a Catalunya. Tothom que ve té alguna cosa al cap, però tothom sent que és meravellós. Perquè tu és més de muntanya, però jo soc de mar. Catalunya, al capdavall és això. Un teixit de ciutats i pobles. Un territori rural i cosmopolita. Sempre he sabut que formava part d'un gran equip. Hi ha qui creu que la terra és nostra, però no ho és. La terra és de la terra. La terra és un préstec que tenim momentani i tenim que tenir la responsabilitat profunda de saber que la tenim prestada. Catalunya és una terra rica i generosa. Quan la vinya és feliç, automàticament el paisatge és feliç, és agradable, és profund, transmet un benestar. La música és un paisatge. Cada lloc on vaig té la seva música. Catalunya té una riquesa cultural infinita. Les ciutats tenen música, tenen ritme, tenen vibració i tot això fa que et vinguin sons a cada moment. Sostenibilitat és cuidar-nos. El nostre cos és un tresor i nosaltres som els responsables de la nostra salut i la d'aquells que ens envolten. Tenim la sort de viure en un indret privilegiat. Cuidar l'entorn és cuidar-nos a nosaltres mateixos. Que què és un repte? Un repte és una oportunitat d'enfrontar-te a tu mateix, de descobrir-te. Avançar és obrir-se al món, créixer. Catalunya és una terra de contrastos i no seríem qui som sense la riquesa de la nostra diversitat. Crec que tothom hauria de venir a Catalunya com a mínim un cop a la vida. Descobreix Catalunya Advisors, la plataforma inspiradora de l'Agència Catalana de Turisme.